Soc Gloria María Caravantes, soc personal investigador en formació en la Universitat de València. Actualment estic en l'Institut Interuniversitari de Desenvolupament Local i pertany al grup d'investigació GESIN que es troba en aquest institut. La meva tesi tracta d'analitzar des d'una perspectiva interdisciplinar el fenomen de la vulnerabilitat urbana i al mateix temps dissenyar el que seria una política pública d'intervenció per a la Comunitat Valenciana.